¡Guau! ¡Qué lugar más maravilloso, mister! David, no ho és de meravellós. És un bar de mala mort d'un barri marginal de Barcelona. Un bar de mala muerte en un barrio marginal de Barcelona. ¡Maravilloso! No! Has de ser conscient que no tot és meravelloso a Barcelona. Mira aquesta gent. Una maravilla de gente. ¡Buenas! Gent que no poden gaudir d'una feina i un salari com el teu. Bon home, vostè en què treballa? Estic a l'atur. ¡Guau! El paro es maravilloso. No trabajas y te dan dinero. Mira, i què me'n dius d'aquest altre? Està llançant la seva vida enganxat a l'alcohol. Estimo moltíssim. Un borrachuzo cariñoso. ¿Qué, compañero? Todas las tías te parecen buenorras, ¿verdad? Maravilloso. Ja n'hi ha prou de meravellar-se. No té res de meravellós. Fixa't, li falta una cama. ¡Guau! ¡Qué suerte! Los zapatos te salen a mitad de precio. Oh, maravilloso. Gracias por traerme a un sitio tan maravilloso. Camarero, una ensaladilla rusa para celebrarlo. Carai, David, no te n'adones? Som el lloc més depriment de la Terra. I, a més, és una penya del Real Madrid. Què fas ara? Tampoc n'hi ha per tant. D'acord que és l'equip rival, però l'hem de respectar. Escolti, perdoni, aquesta ensaladilla russa està bona? I tant! Vaja, fa un any ho estava. Mister, ¿ha visto qué potada más maravillosa? ¿Había visto alguna mejor? Au, t'han de fer un rentat d'estómac. Anem a l'hospital. ¿Tendrán tele en la habitación? Sería maravilloso. Anem.